He de dir que quan l'IRCUM em va proposar de fer la lliçó inaugural em vaig excusar perquè sembla jo que yo me lo guiso y yo me lo como, per ser coordinadora del màster. Bueno, les excuses no van ser acceptades i en aquells moments em vaig plantejar de fer algun tema atractiu que em semblava que podia ser més interessant per vosaltres, doncs parlar d'això que he anat treballant, misogínia, cosmètica, gestualitat. Segur que us hagués interessat, us hagués entretingut, però al final em vaig decidir pel lèxic. M'hi vaig decidir i espero que no me'n penedeixin i que no us n'hagueu de penedir, perquè és el tema que ara estic treballant, perquè fa molta mandra tornar als temes que un ha treballat i perquè crec que hem de vèncer la por a tractar temes de lingüística a un auditori que en principi no n'és especialitzat. Potser només l'he de vèncer jo, perquè veig que vosaltres sou aquí. Per tant, en dec tenir més por jo que vosaltres. Bueno, sigui com sigui, aquesta lliçó s'emmarca en el Glossarium Media e Latinitatis Catalonia, que és un instrument bàsic per a l'estudi del lèxic llatí medieval propi del domini català i, per tant, la lliçó que faré és tributària d'aquesta recerca en la que fa un temps que col·laboro i de tots els investigadors que l'han portat a terme i la porten ara a terme. Zimmermann, a l'inici de Écrire lire en catalogn, que és l'obra cabdal pel que fa al tema que ens ocupa, s'extasiava de la riquesa documental catalana, deia que feia les delícies de qualsevol historiador. Ell estimava en més de 10.000 el nombre d'actes anteriors al segle XIII arribats a nosaltres en original o còpia. Certament, des de la dècada de 1980, sobretot historiadors i paleògrafs han anat publicant a Catalunya un bon seguit d'edicions de cartularis i conjunt de documents. Una de les tasques que estem portant a terme al grup del Glossarium és la digitalització d'aquests textos. En aquests moments, en què ja tenim escanejades gairebé totes les edicions publicades fins ara, comptem amb 22.000 documents, més del doble del nombre que extasiava a Zimmermann en aquells moments. Com s'ha destacat sovint, cal atribuir aquesta excepcional riquesa documental a un dels trets fonamentals de la societat catalana, la importància que es dona al testimoni escrit, a la memòria documental. Sigui per prescripció de la llei gòtica, sigui per la perennitat que l'escriptura assegura, a Catalunya s'ha escrit molt i molt precoçment. Els documents medievals més interessants lingüísticament són els escrits entre l'any 800 i el 1150. Pel que fa a la data inicial, el Renaixement carolingi, és el punt de referència necessari en la divisió cronològica entre el llatí tardà i el llatí medieval. Tal com expressava el professor Joan Bastardas, el llatí medieval es caracteritza fonamentalment per ser el llatí que s'escriu o parla quan allò que la gent comú parla ja no és llatí. Aquest concepte, doncs, de llatí medieval ve marcat per la presa de consciència de que allò que es parla ja no és llatí. No se sap quan es produeix aquest fenomen, perquè, a més de l'evident manca de documentació al respecte, cal tenir en compte que els canvis lingüístics no són puntuals ni es produeixen a tot el territori al mateix temps. La consciència que allò que es parla ja no és llatí es manifesta d'una manera molt clara en el domini del francès en una disposició del Concili de Tours del 813, en què s'ordena, en pulcre llatí carolingi, que els bisbes tinguin cura de traduir clarament les homilies en llengua romana rústica i en llengua germànica, per tal que tothom pugui entendre més fàcilment allò que s'hi diu. Aquest decret es considera la partida de naixement de les llengües romàniques, i això és així no solament perquè dona testimoni de la seva existència i se la designa amb un nom, rústica romana, sinó sobretot perquè li és reconegut un primer dret enfront del llatí, és la llengua de la predicació. Segurament a França, cap als 650 o 700, ja no es devia parlar llatí. A la resta del territori,
territoris, es parla d'una època de transició entre el 600 i el 800. Abans del 600 es parlaria llatí, després del 800 es constata ja l'existència dels romans. Per tant, la data inicial, 800, no presenta problemes. I a més, el 800 s'adapta prou bé a les necessitats de la investigació pel que fa a les nostres fonts, perquè els diplomes més antics que ens han arribat ja pertanyen al segle IX. D'altra banda, el límit del 1150 ens permet estudiar conjuntament el que és llatí i el que és català, sense haver de fer una distinció entre fonts llatines i fonts romàniques. A partir del 1150, el llatí de la documentació catalana per nosaltres no té tant interès lingüístic. De l'escriptura documental se'n fan càrrec professionals com són els notaris. Amb el matrimoni de Berenguer IV i Peronella, els modes de la Cancelleria Reial afecten també la documentació catalana i així aquesta pren una altra fisonomia, es torna més culta, més cuidada, més regular i més tècnica. Pel que fa a la constitució interna d'aquest llatí medieval, que és amb el que està escrita la nostra documentació, podem dir que és el resultat de la integració del llatí clàssic en la seva variant tardana, amb el llatí dels cristians, el llatí vulgar i de totes les llengües romàniques que en deriven. Així doncs, seguint això, a grans línies, en el lèxic del llatí medieval de la documentació catalana trobarem termes propis del llatí clàssic i tardà, termes introduïts pel llatí dels cristians, termes procedents del llatí vulgar i termes romànics. Pel que fa a aquest últim punt, cal dir que un dels aspectes més característics del lèxic d'aquests documents és l'aparició en el cos de la redacció llatina de la llengua vernacla. Certament, ja a partir del segle IX s'hi introdueixen cada vegada amb major freqüència mots catalans llatinitzats o manllevats. Això es deu sobretot en els inventaris dels béns mobles especificats en els testaments, en l'onomàstica i en la toponímia. Les primeres mostres de trets típics del català són del segle IX, encara escasses, però ja ben característiques enmig de textos en llatí. Els professors Josep Moran i Joan Bastardas n'han trobat bons exemples. Així, el nom Palomera, del llatí Palumbària, ja es troba en l'acta de consagració de la catedral d'Urgell, redactada al darrer terç del segle IX. També, en un document de l'any 1034, provinent d'Organyà, a l'Alt Urgell també, i enmig d'un text en llatí, apareixen en català el nom de 7 arbres fruiters: morers, oliver, noguer, pomer, amendolers, pruners, figuers. Progressivament, l'element romànic esdevé majoritari en la redacció d'alguns documents en el pas de l'11 al 12, sobretot en els nombrosos juraments de fidelitat feudal que conservem, i particularment en les greuges de Guitarisard, senyor de Caboet, entre el 1080 i el 1095, un document provinent també d'Organyà, de gran importància lingüística i que presenta paràgrafs complets escrits en català, i, escrit bàsicament també en la nostra llengua, trobem el jurament de pau i treva de Déu feta pel comte Pere Ramon del Pallars Jussà al bisbe Ot. Aquests documents, que podem considerar els primers testimonis de la llengua catalana, provenen, segons les mostres que en tenim, de l'àrea antiga del bisbat d'Urgell, el primer territori on es va aplicar més aviat el català en l'escriptura. D'aquest llatí medieval, doncs, impregnat de formes i matisos romànics, el que pot ser més interessant són les innovacions lèxiques, els neologismes, els préstecs i també les innovacions semàntiques, els canvis de significat de mots llatins. Sobretot innovacions lèxiques i semàntiques que es produeixen en aquest llatí medieval respecte al llatí d'altres períodes anteriors. I és que aquest llatí medieval, malgrat ser una llengua que s'aprèn a l'escola de la mà de mestres, presenta trets característics d'una llengua viva, perquè no es manté inalterable, cosa que es manifesta en la creació de neologismes, en els canvis semàntics, en la introducció de préstecs i també en l'evolució sintàctica.
Evidentment, el fet que es vagi amollant a les diverses situacions és el que li permet ser una llengua de cultura. Per definir noves realitats és evident que la llengua crea, manlleva o adapta termes ja existents. Així, per posar un exemple, els canvis profunds en les estructures socials, econòmiques i jurídiques comporten un nou lèxic per a definir noves realitats. Així és com, en aquest període medieval, la llengua es veu obligada a desenvolupar un conjunt de termes destinat a designar les realitats socioeconòmiques que conformen el feudalisme. El lèxic tècnic del feudalisme ja va ser tractat per Eulàlia Rodon el 1957 i s'ha llegit fa poc, el 2008, una tesi d'Eva Lope amb dues investigadores vinculades al glossàrium en un o altre moment, com a mínim en el moment de fer les seves recerques. Aturem-nos un moment amb aquest lèxic del feudalisme. En la documentació escrita, el llatí exerceix una pressió molt forta en la mentalitat de l'escrivà, el qual, en considerar-la l'única llengua de cultura vàlida, tendirà a preferir un mot llatí a un de vulgar. Això farà que en els camps en què el llatí disposi d'un vocabulari adequat, el desenvolupament de mots nous es vegi reduït a la mínima expressió. L'exemple més evident d'aquest fenomen el trobem en el camp de la jerarquia social. Ens movem només ara amb el llenguatge tècnic del feudalisme. En aquest camp, en el vocabulari que designa les persones de la jerarquia social, que s'ha anat constituint lentament al llarg dels segles, el sistema feudal es limita a donar nous valors als càrrecs mantenint-ne la nomenclatura. D'aquí tindrem termes com ara baiulus, cavalarius, castellanus, comes, dominus, fidelis, homo, miles, senior, solidus, vicarius o vicecomes, tots ells termes patrimonials llatins d'un o altre estadi, però llatins. De manera que aquí el que ens trobem bàsicament són innovacions semàntiques, canvis en el significat d'aquest lèxic. Per exemple, baiulus, del llatí clàssic. En llatí clàssic volia dir portador d'un fardell o càrrega. El que trobem al diccionari, al glossàrium Media i Latinitatis Catalonia, ens diu baiulus, amb totes les diferents formes que podem trobar, i les definicions, i aquí no us he posat els exemples, senyor que té una terra sota la seva protecció i la seva tutela, patró, persona designada per exercir la tutela d'un menor, el qui té el seu càrrec alguna cosa, persona que fa una funció en representació d'una altra de principal, persona que té una facultat o un poder delegats. Un altre exemple prou clar, dominus, que en llatí clàssic vol dir només senyor, doncs el Glossarium Media i Latinitatis Catalonia ja ens diu que està emprat com a títol de tractament honorífic i ens dona diversos exemples, que no us els he posat tots, i ens diu que en l'organització feudal indica senyor respecte als seus vassalls o respecte d'un lloc. Els termes han anat evolucionant. En aquests camps en canvi, en els camps semàntics totalment nous i aliens a una tradició escrita, com pot ser, per exemple, el vocabulari relatiu a la senyoria banal, tot allò que fa referència a drets pecuniaris del senyor, impostos i excepcions en general, aquí la llengua vulgar guanya terreny enfront de la llengua culta, la capacitat de pressió de la qual disminueix considerablement sense arribar a desaparèixer. Per això, amb aquests manlleus a la llengua vernacla podem trobar mots plenament evolucionats i sense flexió, el que anomenaríem catalanismes, mots catalans afectats per una llatinització superficial i en menor, és a dir, se li introdueix a posteriori la flexió llatina, se'l declina, o mots estrictament llatins. Aquí us he posat uns exemples, però cal dir que ens podem trobar que aquests termes apareixen, aquí bàsicament és per freqüència d'ús, us els he posat en un lloc o en un altre, sobretot entre l'A i el B, perquè segons l'escriba, segons el document, segons com vagi,
el substantiu te'l pots trobar més o menys romanitzat o més o menys llatinitzat, potser millor. Total que en el conjunt de mots relatius a l'estructura organitzativa de la senyoria banal trobem sobretot mots catalans que apareixen en la documentació en forma de manlleus adaptats o no adaptats. I en canvi els mots llatins són ben pocs. Aquest fenomen es deu al fet que aquest vocabulari reflecteix estructures econòmiques basades en el costum i no en una legislació escrita. I això fa que els mots es desenvolupin sense l'encorsetament de la llengua jurídica, que generalment actua com a fre a l'evolució natural de la llengua per l'accentuada tendència a imposar mots llatins. Aquesta llibertat fa que en el moment en què emergeixen en la documentació, les paraules es presentin en la forma consolidada per l'ús, que és la romànica. Ja ho hem dit, aquests catalanismes experimenten llatinitzacions superficials que no amaguen, però, el seu veritable origen. I encara ens pot passar que dins dels mots estrictament llatins que trobem en aquest vocabulari, com poden ser census, decima o justitia, n'hi ha que són usats pels escrivans com a cultismes, en lloc dels catalanismes habituals, com és el cas, per exemple, de ferrarium o incendium. La innovació lèxica i semàntica en la documentació medieval, motivada per la necessitat d'anomenar noves realitats, la podem trobar, com és evident, en molts altres camps, en el menjar, en la roba. I hem de pensar que el lèxic dels utensilis de la vida quotidiana està molt ben testimoniat per l'inventari que en fan els testimonis i, per tant, el seu estudi ens és relativament fàcil. A banda dels catalanismes, la influència d'altres llengües en aquest nou lèxic també hi és present, tot i que no és tan important com aquesta del català. Hi trobem, però, forces germanismes que s'han anat introduint en llatí en diferents estadis, poden haver estat introduïts ja des d'antic, i que ens poden arribar al llatí medieval a través del llatí vulgar o de manlleus del francès o del provençal, o fins i tot del català que ho ha manllevat al francès o al provençal. Pot ser que hagin arribat al llatí medieval per manlleus del llatí medieval franco-provençal. Vaja, un embolic dels grossos, en el que no m'hi estendré massa perquè dintre de poc el Joan Maria Jaime, també del Consejo, que està aquí present, doncs llegirà la seva tesi sobre germanismes i, per tant, vull ser cauta i no vull dir massa més cosa. I si hi ha preguntes, ja ens les contestarà ell mateix. De totes maneres, el que sí que puc dir és que en època medieval aquests manlleus són deguts especialment a la influència franca, que en el lèxic feudal que acabem de veure algun exemple hi ha dos termes germànics d'origen franc que designen conceptes que tenen una importància de primer ordre en el desenvolupament del sistema de producció feudal, com són alodis i febum, l'alou i el feu. I també en els germanismes cal dir que hi ha camps on els trobem especialment, on hi són especialment representats, sobretot els de la terminologia bèl·lica, una paraula com guerra del fràncic, doncs ja havia entrat en llatí i realment acabarà fent fora el velum, gairebé ja ens entra el llatí vulgar. Una altra paraula com guaita, forma llatinitzada del fràncic, o també hi ha molta presència de germanismes en la vestimenta militar, com els vergum, una espècie de lloriga o altres termes. Com a últims préstecs d'altres llengües, el que també podem trobar són arabismes. D'arabismes n'hi ha, no en gran nombre, però n'hi ha. I, evidentment, els arabismes apareixen per nomenar realitats sociopolítiques o realitats àrabs en general. Poden ser de realitats sociopolítiques com el-wazir, ministre-visir, objectes d'origen àrab com monedes, l'amorinus o el cassimi, també algun tipus d'embarcació com gorab, però sobretot ens trobem arabismes en el camp semàntic de la roba. Alifafa, cobrellit, almatrac, tapís que es posa a terra per seure-hi a sobre, bokeren, tela fina molt prima procedent de Bukhara,
Què és guà? Un cobertor de seda. Ciclatono, tela preciosa de seda, o fustànium, determinada classe de teixit gruixut de cotó, etc. Abunden, sobretot els arabismes, en aquest camp de la roba, almenys pel que he anat trobant. És evident que les innovacions lèxiques i semàntiques es donen per nomenar noves realitats. Però el que resulta molt interessant és considerar l'ús d'un determinat lèxic motivat per altres raons que no sigui aquesta de nomenar noves realitats. Sovint, l'ús d'un determinat lèxic en els nostres documents té a veure amb la formació de l'escrivà, la necessitat de claretat i eficàcia jurídica de la redacció, que no és necessàriament sinònim de qualitat literària, l'habilitat del que redacta per entendre, reinterpretar i modificar les fórmules, la tipologia del document, que sigui més o menys solemne, les tradicions que podem anomenar locals o les característiques i el nivell de cultura de cada centre i fins i tot la voluntat conscient del redactor d'imprimir la seva marca en el document que redacta. En efecte, i ho hem de tenir en compte, podríem pensar que les paraules i frases arromançades només apareixeran en documents redactats en llatí per escrivans poc coneixedors de la llengua culta. Però també en trobem en altres documents redactats per escrivans de millor formació, però que tenen un especial interès a fer-se entenedors a les persones no cultes. En aquests casos, sovint el terme romànic estarà introduït per expressions del tipus quod vulgo dicitur, vulgaris sermone, plebeio more, etc. Us poso aquí un exemple del diplomatari de la Catedral de Vic, on Verí, el gramàtic Verí, que és un gramàtic de molt bona formació, del que en parlarem més endavant, introdueix el terme croccia, i ho fa en aquest sentit, quod rustice dicium croccia, per fer-se més entenedors. Aquest document és del 1051, si busquem el glossàrium, i això ho haurem d'arreglar, aquest document avança la datació d'una paraula d'origen d'un manlleu català. Aquí la tenim, el document més antic és del 1066 i aquest és del 1051. Per tant, ens introdueix una paraula adaptada del català, un escrivà de bona formació. A més, segurament allò que defineix els documents en el seu conjunt és el seu caràcter formular o formulari. És a dir, el recurs reiterat a fórmules o patrons d'escriptura que transmesos en l'interior de les escoles o de les pròpies notaries o escrivanies poden arribar a desfigurar-se de forma notable donant lloc a redundàncies, despropòsits, incoherències, manca de concordàncies, depèn clar del major o menor grau d'instrucció de l'escrivà. La necessitat de claretat i eficàcia jurídica de la redacció, juntament amb la voluntat conscient del redactor de modificar les fórmules que pren com a model per trencar la monotonia i la repetició dels seus discursos, pot portar l'escrivà a proposar l'ús alternatiu de mots que un domini insuficient del llatí el fa considerar com a sinònims. Sorprèn en la documentació catalana la riquesa lèxica que aquests factors provoquen i que en molts casos fins i tot crea escola. Així, quan es reuneixen diversos bisbes en ocasió d'un concili o d'una consagració d'església, se'ls ha de nomenar pel seu càrrec, per aquesta necessitat de claredat, però aquest desig de modificar la fórmula fa que el copista, l'escrivà, se'ls anomeni els diferents bisbes amb aquests noms: episcopus, antistes, praesul, pastor, pontífex, opilio. Això passa igualment amb aquests termes que apareixen molt en la documentació, aquests gairebé termes jurídics, el iam dictus, predictus i supradictus, que es poden alternar entre ells i fins i tot es poden alternar amb noms més estranys, amb mots més estranys, com prelocutus, iam locutus o meminitus, certament estrany. De vegades l'escrivà vol alliberar-se de la fórmula canviant algun dels seus termes.
Per exemple, en la menció de les confrontacions, també tan típica de la documentació dels documents de compra i venda, on s'han de marcar bé els termes de la LOU, doncs normalment la menció de les confrontacions es fa a partir dels punts cardinals, s'utilitzen termes com de meridie, de occiduo, també es pot dir a parte meridiana, a oriental i part, etc. Totes les variacions que vulgueu, però dintre d'aquests usos normals. De totes maneres, es fa molt repetitiu quan s'han d'anar descrivint aquests alous i hi ha una certa tendència a variar, de manera que trobem en la documentació termes com ara clima, cada una de les 4 regions cardinals de l'horitzó. S'utilitzada com a sinònim de parte. Pot passar el mateix amb plaga. Segurament té a veure la introducció d'aquests clima i plaga amb una glosa d'Isidor, una etimologia d'Isidor, que explica que aquests clima tacaeli o plaga són les 4 parts. A partir d'aquí entra en la nostra documentació el terme clima, per aquest desig de varietat. Si ens moguem-nos amb les confrontacions, quan hem de referir-nos al nord, al sud, a l'est i a l'oest, doncs els copistes, els escrivans, es cansen del septentrió i utilitzen, per exemple, Quirquius, amb totes les variants que vulgueu. És un nom del vent, el cierzo espanyol, que en la fixació dels límits s'utilitza per designar el nord. D'aquest terme en posem al glossàrium com 17 passatges, i n'hi ha molts. Per tant, és un terme estrany, només utilitzat pel desig aquest de varietat, i ens en surten, i s'utilitza força. Seguint l'exemple de Quirquius, podem trobar el tanus, un punt cardinal que en la fixació de límits sembla que s'identifica, però aquí ja comencem a tenir problemes, perquè normalment s'identifica amb el sud, i d'això en tenim 6 exemples, i això es pot veure perquè, com que va donant tots els punts cardinals, doncs si tenim ipsa parte de terra Quirqui, de parte Quirquis al nord, de Aquilonis és l'est, de Altano, de Occiduo a l'occident, a l'oest, de Altanos al sud. Però hi ha 2 exemples en què no és al sud i és l'oest. I hi ha 2 exemples més en què ja no sabem si és al sud o l'oest perquè no ens dona totes les confrontacions. Aquest desig de cercar sinònims, de variar, doncs ens pot portar a confusions i en documents jurídics no sé si els va portar algun problema. Passa el mateix amb Aquilo, s'identifica normalment amb l'est, però ja ens diu l'entrada del glossàrium que a vegades pot ser el nord-nord-est, bàsicament perquè el primer document posa Quirqui o l'Aquilonis, in termino, o sigui, nord-est, o l'altre, el del 1086, ja ens parla d'Oriente, Occidente, Meridie, i per tant Aquilone aquí ha de ser el nord, quan en els altres normalment és l'est. Aquí, aquest desig de variar fórmules, si no es coneix bé el que s'està utilitzant, doncs porta a confusions. I això és un tret d'aquest llatí de la documentació catalana. Si anem un pas més enllà en la individualització d'aquests personatges preocupats per innovar en el lèxic per motius estilístics, doncs trobem que en la documentació medieval, entre el gruix de documents tributaris de formularis i que són objecte de més o menys elaboració, n'hi ha que són veritablement originals, autèntics exercicis de composició o assaigs literaris. Es tracta de petites mostres d'erudició i d'innocents exercicis de vanitat acadèmica pròpia dels escassos personatges de l'època amb alguna cultura literària. D'un temps ençà, aquests escrivans que destaquen per la seva formació i pretensions literàries han rebut l'atenció dels investigadors moderns. Així, el professor Pere Quetglas ens ha desvetllat la personalitat d'Ermengol Bernat d'Urgell, un jurista de notable prestigi lligat a la figura del comte d'Urgell, Ermengol IV, i relacionat també amb la catedral de la Seu d'Urgell,
en la qual va tenir diferents càrrecs fins a arribar a assolir la dignitat de canonge i que desenvolupa la seva activitat notarial entre els anys 1063 i 1096. Aquest escrivà, que d'una forma rimbombant signa els seus documents amb aquest Hermen Gaudus Lator Legis ac Iuris, promotor de lleis i dret, era jurista, doncs té una bona formació i, a més, té l'afany d'obtenir un estil elevat per mitjà de l'ús de termes clàssics. I això és el que explica aquest ús anacrònic del terme cònsul, anacrònic per massa clàssic, en lloc del que tocaria el terme usual comes, en els documents que hi redacta. L'entrada que el glossàrium fa de cònsul ens diu això, títol emprat fent referència al comte. Els 8 exemples que hi ha estan tots redactats per aquest Armengol. Més original és l'exercici molt practicat entre el 950 i el 1050 que consisteix a canviar alguns mots d'un text per altres d'equivalents, però estranys i obscurs, que tenen per efecte fer el text hermètic. Fruit d'una cultura escolar marcada per la freqüentació de les biblioteques, aquestes substitucions impliquen l'ús de glossaris, a la cerca del mot estrany per substituir-lo per un de més comú, per substituir pel de més comú. Recordem que les biblioteques catalanes posseïen un bon nombre de glossaris i que de l'ús i abús d'aquests glossaris per operar aquest tipus de substitucions lèxiques ens en va donar un bon exemple el professor Bastardes, en el cas d'aquest Heroigi Marc, un altre escrivà lletraferit que actuava al comtat de Barcelona als voltants de l'any 990 com a col·laborador del bisbe Vives de Barcelona. En 2 documents, un de l'any 990, l'altre del 991, s'atribueix al bisbe Vives el càrrec de Codrus, la dignitat de Codrus. Codrus, Vivas, Codrus, Gratia, Dei, Barquinone, aquest Vivas, Codrus, de Barcelona per gràcia de Déu, i a l'altre igual, Vivas, Codrus de la catedral de Barcelona. Codrus és un nom propi del pastor poeta que surt a les èglogues de Virgili. És evident que aquí, en lloc de Codrus, un esperaria que aparegués Episcopus, perquè, evidentment, a Virgili Codrus no vol dir bisbe. La solució que ens va donar Joan Bastardes demostra una vegada més la seva sagacitat. Ens diu que cal recórrer al llibre de glosses, a qualsevol llibre dels molts que corrien, on s'indicaria, doncs, això, nobilissimus pastor et poeta fuit, Codrus. L'entrada de Codrus diu que és un pastor, el més noble dels pastors. Això ens apareix a les glosses de Goethe i d'aquestes n'hi havia moltes altres. Atès que és evident, segons la glossa, que pastor i bisbe són la mateixa cosa, doncs, com que pastor i bisbe són la mateixa cosa, a partir de la glossa l'escrivà es va pensar que podria permetre's la llicència erudita d'usar Codrus en lloc de pastor, i d'aquí aquesta barbaritat. Altres exemples d'errors en la interpretació de glosses els podem trobar en el mot coraules. Coraules el trobem usat a la documentació catalana amb el sentit, una vegada, amb el sentit de mestre o cap de cor, cabiscol. El terme llatí coraules, procedeix del grec, vol dir flautista que acompanya un cor. És certament un mot poc escaient per designar la dignitat eclesiàstica del cabiscol, ja que tant en el llatí de l'època imperial com en textos i glosses tardanes fa sempre referència a artistes de caràcter profà, flautista, cantant, cap d'una dansa en cor, histrió. Probablement qui redacta l'acta del sínode d'Elna no tenia cap altre coneixement del mot coraules que el proporcionat per una glosa com la que es troba en un dels glossaris que conté el manuscrit del segle X, Ripoll 74, de l'Arxiu de la Corona d'Aragó. Coraules, princeps cori, el primer del cor. Per tant,
va pensar que era un mot prou pertinent per designar el cabiscol. La manipulació de glossaris explica també la presència de mots grecs en la documentació catalana. Diferents estudiosos, des de Nicolau d'Olwer, Bastardes, Salrach, el mateix Zimmermann, es van adonar de la presència d'aquests hel·lenismes i ho van treballar i es van preguntar sobre la cultura grega a Catalunya. La realitat és que en els segles X i XI aquests espècimens d'escriptura grega són simples exercicis, fantasies gràfiques que no exigien el coneixement de la llengua i de la qual cosa el canonge d'Urgell Petrus n'ofereix un bon exemple. Després d'haver escrit el seu càrrec Hipodiaconus en lletres gregues, confessa «Quambis inculto graeco sermone», tot i que no tinc ni idea, soc inculte en llengua grega. Aquests hel·lenismes que trobem en la documentació catalana apareixen normalment una sola vegada. Els documents en què abunden aquests mots, podem trobar documents en què en trobem 7 i 8 termes grecs, doncs acostumen a tenir per autor un personatge important i conegut. Es tracta de documents d'una certa entitat, consagracions o dotacions d'esglésies, fundacions, d'abadies, i aquests hel·lenismes, usats per donar més solemnitat i transcendència a l'acte, rarament penetren en les disposicions de l'acte, que han de ser molt clares, sinó en el preàmbul i en l'escatocol. Com passava amb l'ús de termes llatins estranys, com cònsul o coraules, fins i tot, la inclusió de vocabulari grec és tributari dels glossaris. De nou, el mateix Bernat Armengol d'Urgell, que hem trobat fa poc, doncs ens el trobem utilitzant el terme crona per designar any en 2 documents, crona mil·lèsima i l'altre igual, acta crona, mil·lèsima, etc. La capacitat creativa d'aquest Bernat Armengol d'Urgell encara es pot posar de relleu amb un altre exemple de paraula artificialment forjada per afany d'erudició, un exemple d'innovació lèxica per la cerca de sinònims. Ja hem dit abans que en aquests documents es repeteix molt sovint per aquest desig de claredat paraules com suprafatum, praefatum, a la cerca d'aquests sinònims, doncs Bernat Armengol crea aquest epifatus, amb aquest prefix grec epi, que substitueix els llatins. En tenim d'aquest terme, com a mínim 4 exemples, tots obra d'Armengol. Afegim un altre exemple per acabar d'hel·lenisme, que ens portarà a tractar un altre aspecte, o a mencionar un altre aspecte d'aquest llatí medieval. En un document del 1055, que és un acte d'excomunió pronunciada pels bisbes de la Narbonesa contra Bernat Cendret de Gurb, apareix el terme Heliotedro. Segons fa constar el propi document, el decret fou redactat per Verilus Grammaticus, escrivà conegut també pel nom de Borrell Guibert, és aquest escrivà que ja ens ha posat el croquia, quod rustice dicum croquia, i que desenvolupà la seva tasca a la catedral de Vic i de la Seu d'Urgell entre els anys 1023 i 1058. És fill d'un Gibert, mestre de gramàtica de l'Escola Catedralícia de Vic, i va succeir el seu pare amb el càrrec. D'aquí que ell s'anomena Grammaticus o fins i tot Scholasticus. Per tant, té una molt bona formació literària. El passatge on apareix Heliotedro és el següent. Diu: cum igitur tales actanti proceres certatores intersequereren de utilitate ecclesiae et unus quisque requiesceret in proprio Heliotedro intrasinum matris, etc. El document aquest va ser editat en primer lloc per Villanueva, després per Junyent, Villanueva al seu viatge literari a les Iglesias d'Espanya, Junyent, el diplomatari i escrits literaris de l'abat i bisbe Oliva, i més recentment per Ordeig i Mata. En les 3 edicions es llegeix Heliotedro,
I Zimmermann l'inclou en l'inventari d'hel·lenismes dels documents catalans medievals. S'ha de dir que el document original està molt deteriorat, que existeix una còpia del segle XIX sobre la qual es basen les edicions. El terme heliotedros seria un mot compost que pren com a model el terme llatí d'origen grec càtedra per la seva composició i que bàsicament està format pel terme grec helios, sol. Villanueva ja se'n va adonar que aquí aquest terme vol significar la càtedra episcopal. Els bisbes, després d'haver debatut sobre la utilitat de l'Església, cadascun torna al seu seient dintre de l'Església. I Villanueva ens diu, i ara m'ha sap greu perquè no us ho he escrit, conjectura que aquesta cadira se la designa així, quoteam radii solares similis ornaren, vel certe op splendorem doctrina equi episcopi velut sol omnibus prael lucere deben. Alguna cosa així que com aquesta cadira se la designa així perquè la ornaven una mena de rajos de sol o potser a causa, certament, a causa de l'esplendor de la doctrina, perquè, igual que el sol, els bisbes han de superar tots en esplendor. I així explica el terme heliotedro. El terme només es llegeix en aquest document, com és normal amb els hel·lenismes, no el trobem ni en glossaris ni en documentació d'altres territoris i l'explicació de Villanueva realment és un poc forçada. Per això ja advertia bastardes que en aquests casos cal extremar la prudència. El que segurament trobem aquí és un altre dels aspectes del lèxic del llatí medieval, que és que aquí heliotedro és una paraula fantasma, una paraula que no té realitat lingüística perquè es tracta d'un error de còpia, de transcripció, d'impremta, una paraula fruit de la confusió. Perquè heliotedro no entra dintre els paràmetres dels hel·lenismes que trobem. El que sí que hi entra és cliotedro. Cliotedro es llegeix a les glosses, això és la característica típica dels hel·lenismes. A la glossa tèrcia del manuscrit 74 de Ripoll, que és un glossari bilingüe grec-llatí, llegim cliotedrum sela plectilis. Segurament el que no va ser aquesta glossa la que va portar Berilla a substituir l'usual sedes per aquest cliotedrum, sinó que degué tractar-se d'una altra glossa del tipus que tenim en altres glossaris que deia excedra o el cliotedrum sedes episcopalis. I és que certament allò que devia referir-se Berill és al faldistori. M'he trobat aquest, no sé si és de l'època, un seient pontifical baix i sense respatller en forma de tisoris, plegable i fàcilment transportable. Amb la paraula fantasma acabem. Aquest recorregut pel lèxic acabem amb un mot que no és mot, perquè és un error, i que no és, per tant, tampoc és innovació. I aquest repàs, bàsicament, he volgut fer-vos veure quants d'aspectes s'han de combinar o hem de tenir en compte a l'hora de parlar del lèxic del llatí medieval de la documentació catalana. Moltes gràcies.